amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu aquests animals i aquestes plantes. Ja sabem que una de les funcions vitals és la relació. Avui coneixerem com es relacionen uns éssers vius amb els altres. Avui coneixerem les relacions més importants entre els éssers vius d'un ecosistema. Però abans de tot, recordeu què és un ecosistema? Un ecosistema és un conjunt format per un medi físic i tots els éssers vius que l'habiten. Per exemple, aquest jardí on hi ha llum, terra, i hi viuen plantes, flors, papallones i cucs! Doncs bé, el lloc i tots els éssers vius que hi habiten formen un ecosistema. Aquests éssers vius es troben i interactuen per poder subsistir, és a dir, es relacionen. I es relacionen de moltes maneres. Tot depèn de si pertanyen a una mateixa espècie o a espècies diferents. Els individus d'una mateixa espècie es poden relacionar formant famílies, com aquesta família de micos que es manté sempre unida per buscar menjar o per cuidar els seus fillets. Que bonics que són els micos, oi que sí? Els individus d'una mateixa espècie també es relacionen formant associacions gregàries. Són grups més nombrosos que les famílies i encara que no estan emparentats, viuen junts durant un temps per reproduir-se, ajudar-se o per viatjar. Com aquestes aus que s'han ajuntat per emigrar a un lloc més calent, o aquest banc de peixos que es mou de forma coordinada per semblar un sol peix enorme i així confondre els seus depredadors. Que llestos! Una altra manera de relacionar-se que tenen els animals de la mateixa espècie són les associacions estatals. Com aquestes formigues, que es divideixen la feina. Unes són exploradores, d'altres porten l'aliment, unes altres són obreres. Són molt organitzades les formigues, oi? Els individus d'espècies diferents també es relacionen entre ells. Ho fan de 3 formes diferents: depredació, competència i simbiosi. La depredació és quan un ésser viu caça un altre ésser viu per menjar-se'l, com aquests lleons, aquests nyus. La competència existeix quan dues espècies diferents competeixen entre si per aconseguir alguna cosa, com aquests voltors i aquesta hiena, que es barallen pels cadàvers d'altres animals que troben. I la simbiosi és la manera com individus de diferents espècies es relacionen entre si i treuen benefici d'aquesta relació, o almenys una de les parts. Hi ha 3 tipus de simbiosi: mutualisme, comensalisme i parasitisme. Mutualisme. En aquest tipus de relació, les dues espècies en surten beneficiades, com aquestes aus i aquests hipopòtams. Les aus s'alimenten dels insectes que troben sobre la pell dels hipopòtams i els hipopòtams es deslliuren dels molestos insectes i de les seves picades. Comensalisme. En aquesta relació, una de les espècies en surt beneficiada i l'altra no es veu afectada ni per bé
ni per malament, com aquests peixos rèmora que viatgen sempre a prop dels taurons. I així, cap altre animal s'atreveix a atacar-los. Ells en surten beneficiats i al tauró li és igual, ni fu ni fa. Parasitisme. En aquesta classe de simbiosi, una de les espècies en surt beneficiada i l'altra perjudicada, com els polls i els éssers humans. Els polls en surten beneficiats perquè s'alimenten de la nostra sang i nosaltres en sortim perjudicats perquè ens pica moltíssim el cap. Que curioses són les relacions dels éssers vius en els ecosistemes, oi? L'important és conèixer, cuidar i respectar tot allò que ens envolta, perquè en el fons aquest és el nostre ecosistema. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola amics, benvinguts a Happy Learning. Avui anem a conèixer els animals vertebrats. Com tots sabeu, els animals es poden classificar de diverses maneres, depenent de les característiques en què ens fixem. Avui anem a classificar-los tenint en compte l'estructura interna del seu cos. Segons aquesta característica, els classifiquem en animals vertebrats, que són els que tenen esquelet intern, és a dir, ossos, i els animals invertebrats, com aquest cuc, que no té esquelet, no té ossos. Tots els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos. Els ossos són molt durs i donen forma al cos. El sostenen, el mantenen dret, recte. La columna vertebral està formada per una sèrie de peces articulades, anomenades vèrtebres, que permeten determinats moviments i certa flexibilitat. Els animals vertebrats tenen el cos dividit en cap, tronc i extremitats. Sí, cap, tronc i extremitats. Alguns són aquàtics, com aquests peixos. Altres són terrestres, com aquest os. I es desplacen de moltes maneres. Caminant, saltant, reptant, escalant i, quan l'ocasió ho requereix, corrent. Encara que de vegades no prou. També hi ha animals vertebrats que es desplacen volant, com els ocells o els ratpenats. O, per exemple, aquestes àguiles, que per desgràcia de la guineu són molt més ràpides que ella. Els animals vertebrats es classifiquen en 5 grans grups. Peixos, rèptils, amfibis, aus i mamífers, com aquest gran mico udolador. Ara anem a recordar el més important que hem de conèixer dels animals vertebrats. Els animals vertebrats es poden classificar en 5 grans grups. Peixos, rèptils, amfibis, aus i mamífers. Els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos. El cos d'aquesta classe d'animals es divideix en cap, tronc i extremitats. Es desplacen de moltes maneres, caminant, saltant, reptant, volant, escalant i, quan es necessita, fins i tot corrent. Ens veiem en el pròxim vídeo i no oblideu subscriure-us a Happy Learning TV. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola amics, benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning. Avui anem a conèixer els animals invertebrats.
Tots sabeu que els animals es divideixen en dos grans grups. Els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos i els invertebrats, que no tenen ossos. Tots els invertebrats són ovípars i es classifiquen en 6 grans grups. Esponges, meduses, coralls, cucs, mol·luscs, equinoderms, artròpodes, les esponges són animals aquàtics. Tenen forma de sac i el seu cos està ple de poros. És molt fàcil en recordar-se d'aquest grup, perquè moltes vegades les fem servir a la dutxa per la nostra neteja personal. Sí, moltes de les esponges que utilitzem a la dutxa són animals invertebrats. Les meduses són animals invertebrats que viuen en mars i oceans. Els seus cossos són gelatinosos i tenen tentacles. La veritat és que quan apareixen a les platges són molt molestes perquè els seus tentacles tenen petits agullons verinosos que produeixen picades molt molestes. Els coralls són uns petitíssims animals marins que produeixen uns residus calcaris que donen lloc a precioses formes. Sabeu què és aquest animal? Exacte, és un cuc. Els cucs són animals invertebrats tous i allargats que es mouen arrossegant el cos per terra, perquè no tenen potes. Poden ser aquàtics o terrestres. Hi ha alguns cucs que poden ser perjudicials per la salut, per tant, cal tenir molta cura amb ells. Veieu aquest cargol, ja que els cargols pertanyen al grup dels mol·luscs. Els mol·luscs tenen el cos tou, sense potes i poden ser aquàtics o terrestres. Alguns, com aquest cargol, aquestes cloïsses o aquests musclos, protegeixen els seus tous cossos amb petxines. Però hi ha altres mol·luscs que no tenen cap closca per protegir-se, com és el cas d'aquest llimac o d'aquest pop. Els equinoderms són animals exclusivament marins. Els seus cossos tenen plaques calcàries que formen una closca. Alguns equinoderms tenen forma de globus recobert de pues que utilitzen per defensar-se, com ara aquest eriçó. Altres tenen forma d'estrella i es diuen estrelles de mar. Els artròpodes són els animals més abundants del planeta. De cada 100 animals que hi ha, 80 són artròpodes. Aquests animals invertebrats tenen el cos cobert per un esquelet intern conegut com a cutícula. La manera més habitual per classificar els artròpodes és pel seu nombre de potes. D'aquesta manera ens trobaríem 4 grans grups. Artròpodes amb 6 potes, on trobaríem els insectes com les formigues o les mosques, artròpodes de 8 potes, on per exemple hi ha els aràcnids com les aranyes o els escorpins, artròpodes amb 10 potes, on hi ha els crustacis com els crancs o les llagostes, i artròpodes amb més de 10 potes, com aquests centpeus, que com veieu té molt més que 10 potes. A aquests artròpodes se'ls anomena miriàpodes. Bé, doncs ja coneixeu una mica més dels invertebrats. Adéu, amics! I no oblideu subscriure-us a Happy Learning TV. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, Happy Amics! Avui coneixerem un grup d'éssers vius que a mi m'encanta.
Avui coneixerem el regne animal. El regne animal es divideix en dos grans grups: en vertebrats i invertebrats. Els animals vertebrats, com aquest elefant, aquest lloro o aquesta petita granota, tenen esquelet, tenen ossos. Mireu, mireu! Aquest és l'esquelet d'un elefant. Aquest és el d'una granota i aquest és el d'un peix. Els animals invertebrats, però, no tenen ossos. No tenen esquelet intern, com aquesta formiga o aquest lent cargol. Dins el grup dels animals vertebrats hi ha els mamífers, com aquests gossos tan graciosos. Les aus, com el nostre amic el lloro. Els rèptils, com aquest jacònid, que és una mena de llangardaix. Els peixos, com aquest temible tauró. I els amfibis, com aquesta granota saltadora. Recordeu, hi ha 5 tipus d'animals que tenen ossos i hi ha 5 tipus de vertebrats: mamífers, aus, rèptils, peixos i amfibis. Dins el grup dels invertebrats, és a dir, dels animals que no tenen ossos, hi ha els artròpodes, com aquest tímid cranc, els mol·luscs, com aquest pop i els seus 8 tentacles, els anèl·lids, com aquest cuc, els equinoderms, com aquest eriçó amb punxes, les esponges i els nidaris, com aquesta medusa tan brillant. La veritat és que tenen uns noms una mica rars: artròpodes, mol·luscs, anèl·lids, equinoderms, esponges i nidaris. Són molt curiosos, oi tant que sí? Ara veurem si som capaços de distingir quins animals són vertebrats i quins són invertebrats. Aquest os ballarí és vertebrat o invertebrat? És clar, els ossos són animals vertebrats, és a dir, tenen ossos i, a més, són mamífers. És el torn del llimac. Els llimacs són animals invertebrats. Són mol·luscs, no tenen ossos i són molt tous. I aquesta àguila, les àguiles, sí que tenen ossos. Són aus, són animals vertebrats. I ja per acabar, les abelles. Són animals vertebrats o invertebrats? Les abelles no tenen esquelet intern, no tenen ossos. Són artròpodes, animals invertebrats i, a més, fan una mel boníssima i molt sana. Ja hem après més coses sobre el regne animal i sobre els animals vertebrats i invertebrats. Ho repassarem perquè no se'ns oblidi. Repassem!
El regne animal es divideix en dos grans grups, en vertebrats i en invertebrats. Els animals vertebrats tenen ossos, esquelet intern i es classifiquen en 5 grups. Mamífers, aus, rèptils, peixos i amfibis. Els animals invertebrats no tenen esquelet intern, no tenen ossos i es classifiquen en 6 grups. Artròpodes, mol·luscs, anèl·lids, equinoderms, esponges i nidaris. Ara, i abans d'acomiadar-nos, us vull dir una cosa molt important. Cal cuidar sempre la naturalesa, que és la llar de tots els animals, de tots els éssers vius, inclosos tu i jo. Si entre tots aconseguim mantenir nets els boscos i els mars, aconseguirem tenir un món millor. Adeu, Happy Amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning. Avui parlarem de la part més increïble del cos humà. Avui parlarem del cervell. Com tots sabeu, el cervell està dins el nostre cap i és l'òrgan encarregat de controlar i regular tot el que fa el nostre cos. A més, el nostre cervell sempre està actiu, fins i tot quan dormim, i ens manté vius, ja que controla els nostres batecs i la nostra respiració. El nostre cervell, com podeu veure en les imatges, es divideix en 3 parts: tija encefàlica o tronc encefàlic, cerebel i el cervell pròpiament dit. La tija cerebral o encefàlica es troba a la base del cervell. Connecta el cervell amb la resta del cos a través de la medul·la espinal i controla les funcions vitals com el ritme cardíac, la digestió o la respiració. El cerebel s'encarrega de mantenir l'equilibri i dirigeix el moviment de tot el nostre cos, ja que s'ocupa que els moviments siguin realitzats de manera coordinada i precisa. El cervell és el director del nostre cos. S'encarrega de rebre senyals i retornar-les en forma de resposta. Per exemple, si notem que alguna cosa està molt calenta i ens pot fer mal, ordena ràpidament als nostres músculs que retirin la mà per no cremar-nos. El cervell es divideix en 2 parts anomenades hemisferi esquerre i hemisferi dret. Aquests 2 hemisferis es connecten entre si a través d'una estructura denominada cos callós, que permet passar informació d'un hemisferi a un altre. L'hemisferi esquerre és el dominant per la majoria de persones i és el responsable dels aspectes més lògics del pensament, com les habilitats matemàtiques, les habilitats per parlar o les habilitats per escriure. L'hemisferi dret s'encarrega dels pensaments més creatius, com la imaginació, la música o la pintura, i també de les reaccions més emocionals o intuïtives, com el vertigen o l'alegria. Com heu pogut veure, el cervell controla i regula la majoria de les funcions vitals del nostre cos, i també els nostres pensaments, la nostra memòria i les nostres emocions. Però hi ha una cosa molt important que no us he dit del nostre cervell, i és que, com més l'utilitzem, millor funciona. Així que ja sabeu, tothom a llegir i aprendre! Adéu, amics! Ah, i no oblideu subscriure-us a Happy Learning TV!
Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.